Els simpatitzants del PSC han rebut amb forts aplaudiments a la cap de llista per Tarragona, Rosa Maria Ibarra, un cop s'han conegut els resultats electorals. Els socialistes no perden pistonada la demarcació i revaliden els dos escons. Són la quarta força més votada amb més de 51.000 vots, el que representa prop d'un 12%. El PSC ha aconseguit gairebé 2.000 vots més respecte als anteriors comicis, en els quals van obtenir uns 49.000 vots. Les enquestes pronosticaven que obtindrien un escó més dels actuals del territori. Els 17 han valorat positivament l'alta participació, signe de qualitat democràtica, segons diuen, i han felicitat el partit guanyador Ciutadans. Segons Ibarra, els resultats electorals demostren que el partit segueix tenint múscul, però reconeixen que la polarització els ha passat factura. En un moment en què nosaltres apostàvem i apostem perquè no hi hagi fronts, sinó que hi hagi ponts, aquests fronts es mantenen i aquests fronts es consoliden, cosa que lamentem profundament, però que tenim la seguretat que la solució, seguim pensant que la solució passarà per la posició que ha defensat el PSC, per allò que defensa el PSC, que és el diàleg, la negociació i el pacte. I és per on creiem que ha de venir la solució més enllà dels resultats electorals. Els socialistes també han assenyalat la pressió que han patit els membres del partit, com per exemple els problemes amb la cartelleria. El seguiment de la nit electoral a la seu tarragonina s'ha viscut amb serenitat i tranquil·litat. Desenes de simpatitzants i membres de la cúpula del PSC, com l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha mostrat el seu suport als dos diputats ja electes. Els socialistes esperaven uns millors resultats electorals, però diuen estar satisfets per haver mantingut els dos escons a la demarcació respecte a les eleccions passades. Justifiquen els resultats electorals per la marcada polarització que viu el país. Diuen que és hora ara d'estendre ponts de diàleg per tal que el país pugui ser governat. La cap de llista per la demarcació de Tarragona, Rosa Maria Ibarra, no ha volgut entrar a valorar de moment si la incorporació dels membres de l'antiga Unió els ha ajudat o els ha perjudicat en els resultats electorals.